El conte es diu 5 minuts més. 5 minuts més? I qui són aquests dos? És l'Ale i és el Martí. I resulta que l'Ale està dormint com un tronc. El Martí, és veritat, sent uns sorolls, que sí? Pam, pam, i es desperta. I pensa, ui, jo no sé si em tornaré a dormir. Què podem fer? I aleshores se'n va a l'Ale i li diu, Ale, mira, vine amb mi. I veus, el Martí baixa les escales i l'Ale encara està així, com mig dormit, I on van? A despertar el papà. Diu el Martí, el temps, quina cosa més curiosa. El papi sempre parla molt d'aquest tema, però crec que jo sé més del temps que ell. Per això, cada matí, jo sóc l'encarregat d'obrir la porta de l'habitació del papi i dir... Què diu? Hola, papi. Hola, papi, bon dia! I què comença a fer? Qui comença a fer? Buca, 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 a saltar. I mira el papà quina cara fa. Fa cara de... Ui, una altra vegada m'estan despertant. I mira per la finestra i què veu? Encara és de noche, Hi ha les estrelles, hi ha la lluna... I aleshores el papà sempre demana 5 minuts més, sisplau. I ell pensa que 5 minuts és molt poc temps, però en realitat nosaltres amb 5 minuts podem fer moltes coses. Mireu tot el que ha fet amb 5 minuts el Martí i l'Ale. Quan baixa el papà, aquí amb la bata i amb el cafè, mira què ha passat. Què ha passat? A veure, Martí. Ui, han agafat una planta i han tirat tot per terra i han fet... Magdalenes con esto. Les magdalenes amb la terra. I mira, el Martí està amb calçotets. Té tota la roba per aquí bruta. I l'Ale què està fent aquí? Està a punt de tirar aquests gots, I mira, tot ple de marmelada. I tot això amb 5 minuts, 5 minuts donen per molt. Mira quantes coses hem fet, diu el Martí. Fins i tot li hem preparat l'esmorzar al papi. No sé si el papi està molt content, El veig aquí que se li cau una gota i tot. Tu creus que està content el papi? No. El papi sempre diu, no tenim temps. Mira, veus, està corrent aquí perquè està fent el cucut. Cucut, cucut, cucut. Però això és una tonteria, sempre hi ha temps. Mira, el Martí ja s'ha vestit i l'Ale està corrent per aquí com un boig amb calçotets, El Martí, ¿qué está haciendo? El Martí està corrent ja cap a la porta perquè li agrada molt, perquè fora què està passant a fora? ¿Esto cómo se llama? Està plovent, això és la pluja, ¿Y eso? això és la finestra. No, pues eso. Això és per obrir la finestra. I a fora està plovent i aleshores el Martí, mira, porta les botes d'aigua i porta el xubasquero. I aleshores el Martí diu, sempre hi ha temps, per exemple, per saltar els bassals, Mira, els dos porten botes d'aigua i xubasquero i van saltant aquí com un boig. Mira, el papà mirant el rellotge perquè estem arribant tard, I qui està saltant amb ells? Sí, una granota, I diu que sempre hi ha temps, per exemple, per conèixer nous amics. Mira què està fent el Martí aquí. La bota y mira. Què li surt de la bota? Una Una granota que se li ha ficat a la bota, de tant saltar els bassals. I el pobre papi, que és com una mica gaf en aquest conte, mira, pam! Un cotxe li tira aigua. I mentre el papà està buscant les claus o no sé què està buscant, mira, també dona temps de fer malabars, o per mirar els ocellets, i mentre ells miren els ocellets, mira el papà, pobre, què li passa? Espera, bus! I el bus se'n va, És que aquest papà sí que està molt de pega. El papi a vegades es fa un lío. Mira, on han anat? Han anat a una festa de cumpleaños, I diu, el papi a vegades es fa un lío. Ell pensa que una hora és molt temps, però no és veritat. Mira, estan una hora jugant aquí, amb els seus amics, el papi i els papis estan prenent alguna coseta. Mira que
que ell... No, clar, és que quan el papà diu és hora d'anar-se'n, en realitat el Martí i l'Ali diuen però si acabem de començar, papà! I aleshores mira, el papà vesteix a l'Ali. I aquí, el Martí dissimuladament, mira què fa. On està el Martí? El papà l'està buscant així. On està el Martí? S'ha amagat el Martí, El papi sempre s'equivoca. I a vegades el temps sorprèn el papi. Per a mi això no em passa. Jo sempre sé quina hora és, l'hora d'estar tranquil. Mira, surten de la festa i es troben uns cargols. I el papi, mira, va tot estressat corrents, però els dos peques estan aquí tranquil·lament mirant el cargol. I el papi diu, vinga, va, que és hora d'anar corrent a natació. I els agafa per la mà i mira, els cargols surten disparats, Però què? No, perquè els havien agafat, però el papi diu, vinga, va, anem, xiu! I aleshores surten els cargols disparats. I quan arriben a natació, mira, han hagut de córrer tant que el papi ha agafat per un costat el Martí, per l'altre costat a l'Ale, i s'ha posat a córrer. I aleshores, quan arriben a natació, què passa? Estan tancant. Estan tancant, arriben molt tard. I mira, aquesta senyora el mira com dient, ai, papis, si són un desastre. I mira, aquest nen, veus, està aquí que no vol sortir, està enganxat amb les boies, i aquí està la socorrista, uns estan fent la dutxita, aquí n'hi ha uns que estan morts de fred, tremolant, però el papà, el Martí i l'Ale no es poden banyar perquè han arribat tard, Ho veus? Jo sé més sobre el temps que el papi. Ell no té ni idea. Quan el papi diu, és la meva hora de pensar, i l'hora de pensar és silenciosa, també s'equivoca. Mira, veus, el papi aquí, mentre els nens estan fent banyito, molt exageradament amb manguitos. Amb manguitos i amb ulleres, estan fent amb manguitos i amb ulleres, el papi s'estira un moment i diu, ara m'estiro aquí a pensar i una mica de silenci, Però s'equivoca perquè resulta que el Martí arriba amb una galleda d'aigua i l'altre arriba aquí amb un soroll. L'hora de pensar és molt sorollosa, Li fan així com pam i una altra vegada un susto. I la veritat és que aquesta casa és un caos, Mira, tot ple de roba, la fruita que han comprat per aquí tirada, els quadros torts... I per mi que és pare solter. Aquest home, pobre. El papi sempre diu, el temps passa molt ràpid. Mira, veus? Li va marcant aquí al Martí fins on arriba. I mira tot el que ha crescut. Primer era així, després així, i el papi diu, tu has crescut molt ràpid, el temps passa molt ràpid. Però no és veritat, mira, Jo sé que el temps també pot anar molt lent. Sobretot, quan tenim gana. Clar, què estan fent aquí? Estan fent galletes, mira, tota la farina tirada per aquí, i no s'acaba mai, mira, no s'acaba mai, no s'acaba mai, i quan s'acaba, què fan? Es mengen això superràpid, A vegades, mira què fan aquí, posen unes llavors aquí a la planta. Que surten a piano. Sí, però mira, a vegades el temps passa molt a poc. Fixa't, mira, han tirat les llavors, arriba un cumpleaños feliz, Un cumpleaños feliz. Bufes? Les espelmes, ha arribat Nadal també, i no surt res, molt lentament, i de cop i volta, padam, ha sortit per fi una planteta, Però triga molt en sortir la planteta, a vegades el temps va molt lent. I el Martí diu, el temps, quina cosa més curiosa. El papi parla molt d'aquest tema, però jo sé més del temps que ell. Però, per la nit, m'agrada que el papi, mira, veus, ha agafat l'Ale, el Martí l'està ajudant a obrir la porta. Què és el que li agrada al Martí que faci el papi per la nit? Que sigui l'hora del conte. Mira, veus? Aquí la planteta que han plantat, els seus ninos, i estan el papà. Què hi ha en el conte? Un tigre, I qui està mirant el conte? El papà
li està explicant a l'Ale i al Martí. I diu, no sé per què, però a l'hora del conte no se li dona gens malament al papi. Jo sempre li demano uns 5 minuts més, perquè sé que 5 minuts són molt de temps amb el papi. Mira, s'han quedat els 3 dormits. I el Martí, no, i l'Ale què ha fet? Li ha posat el peu així a la boca. El papi, eh? I com t'ha contat? Quanta agua. Molt bé.